Aquesta finestra dona a entendre que antigament aquesta finestra donava a l'exterior. O sigui, aquest terrat que ja va caure de vell, resulta que antigament no hi era. I aquesta era una finestra que donava a l'exterior, al carrer, però va quedar taponada quan es va fer el terrat. O sigui que el terrat es podia haver fet 200 anys més tard, de quan ja hi havia la casa, i llavors aquestes finestres estaven taponades. Va quedar seques. Ara les fem servir de respiració, però jo recordo de petit que això era taponat. No hi havia respiració de cap classe. I això és la part de dins que hi havia botes aquí. Tot eren botes. Jo encara ho recordo que el meu pare, als anys 40 o així, les va esbandir i com que es va deixar la vinya que hi havia a les 5 sénies, totes aquestes botes les van comprar i van quedar els peus de ciment. Aquests peus de ciment van quedar i això, que era el que aguantava la bota. Doncs tot era celler, això. És la sala gran que acostumava a tenir totes aquestes cases d'aquesta envergadura. Però aquesta mateixa sala la teníem a sobre. I a sobre hi havia la gran sala amb armaris cantoners, un escalfapanges al mig i 4 portals de pedra que donaven diferents quartos on dormíem part de la família. I aleshores això va estar d'aquesta manera fins a l'any 53, que llavors hi va haver la modificació. I d'això els sostres, que per cert molt més alts que aquest, perquè aquí falta mig metre per arribar al sostre real que hi ha a sobre. Perquè després d'haver sigut cremada aquesta casa, pots comptar les modificacions que varen tenir. Aleshores, això era el que hi havia. Aquí, en aquesta sala, que és la part més nova d'aquell sector d'allà, hi havia una gran xemeneia que a baix hi cuïen terrissa, feien plats, olles, cassoles, que d'aquests trossos se n'han de guardar alguns a l'hort de dalt.